aquí un muntatge, perdoneu que us ho expliqui, però és que jo crec, Víctor, que directament has de filmar això. Hem fet aquí una paradeta per fer el vídeo de l'operació bàscula, que francament és per fer-li un monument per un costat al Víctor Endrino, que es curra molt els vídeos que pengem en el blog del programa, en el Facebook, vull dir, val la pena que els mireu, perquè realment estan molt, molt, molt currats. I també el Daniel Puntí Prats, perquè és qui ens ha cedit aquest faristol per tal que hi puguem recolzar una càmera. O sigui, tenim dues càmeres, i amb aquestes dues càmeres, com si fossin professionals del cinema, farem el muntatge en vídeo de l'operació bàscula. Operació bàscula que compartim sempre amb el Jordi, que és qui se sotmet a aquesta operació, bàsicament. Què tal, Jordi, com estàs? Bé, molt bé, bon dia. Sí, estàs bé? Sí, tant. Perquè jo ja he dit abans, que aquests últims 15 dies el Jordi, en aquesta operació, no ha fet els deures. Això ho he llegit jo en el guió. Ara veurem què passa. Saludem també el Francisco. Què tal, Francisco? Com estàs? Molt bon dia, molt bé. Què ha passat? Què ha passat? Francament, t'ho pregunto així perquè, clar... No, preguntem-li amb ell. Jo penjava en el Twitter fa uns quants dies, deia, estarà en Jordi fent els deures? Jo us ho avanço. Tots, no. Tindrà conseqüències? També preguntava. Això ho sabrem dissabte. Preguntem-li al Jordi si et sembla què és el que no ha fet. Al Twitter, digues quin és el... Operació Bàscula. Operació Bàscula, Aquest és el vostre nom, us ho dic perquè si el voleu seguir, doncs van penjant-hi continguts, diríem, Exacte, anem explicant dia a dia el que va passant. Què és el que no has fet, Jordi? Diguéssim que ha fallat una mica la comunicació. No l'he trucat el que hauria d'haver-lo trucat. No l'has trucat a ell? Totes les vegades que hauria d'haver-ho fet. I no he enviat tots els mails que ell volia que l'hagués enviat. Perquè què representa? Que us truqueu molt? Home... O sigui, com va això? A mi m'agrada tenir contacte gairebé diari. Per exemple, avui parlem per telèfon, demà m'envies un mail. Demà passat parlem per telèfon, l'altre m'envies un mail. Jo penso que és molt, molt, molt important aquest contacte. Perquè jo, tal com entenc això de ser coach, jo pràcticament no faig res. És a dir... Ah, està bé això, no? I cobro uns quants calés, Està bé que ho digui això. Mira, almenys ho accepta, tu. Però... Perquè, clar, si és ell qui decideix quin pes vol perdre, a quina velocitat vol perdre, si és ell que es fa la dieta, si és ell que va al metge per ensenyar-li la dieta, és ell que ho fa tot. Aleshores, jo què faig? Doncs pràcticament res. Però sí que serveixo. Que jo no faci res no vol dir que no serveixi de res. És a dir, un exemple superfàcil. Tu que tens cabell i no com jo. Quan et pentines, ets tu que fas servir el braç, ets tu que tens el raspall, però al davant tens un mirall. El mirall no fa res. I, en canvi... Però em torna la imatge. Et torna la imatge. Però ets tu la que et pentines. Sí. Doncs jo faig això. Jo faig de tornar el que ell està fent. O sigui, no s'ha mirat al mirall el que s'havia d'haver mirat. Ah, exacte. I què passa quan no et mires massa al mirall? Que de vegades fins i tot t'oblides de que t'has de pentinar. I què ha passat? Que et feia mandra trucar? O exactament per què no el trucaves o no li enviaves els mails o t'has oblidat? O què és el que ha fallat aquí? No, perquè hi havia dies que... Es fan unes mirades? Això us ho perdeu. Després es veuran el vídeo, es faran unes mirades com diem, digues! No, que hi havia dies que dic, bueno, ara tinc que trucar-lo per aquesta xorrada o per aquesta cosa que jo crec que no té importància, pues ja trucaré demà o... No sé, és que... Trobaves que era una tonteria trucar-lo per comentar-li segons què? No li veia el sentit, que després m'ho explica i veig que sí que en té. Però jo, en aquell moment, no veia. Em pots posar un exemple d'una situació en què tu pensessis no el trucaré per dir-li això? Bueno, qualsevol mitja tarda, al vespre, allò que sé que tenia que trucar-lo, dic, ara tinc que trucar-lo, si no tindré que explicar-li diferent, si no... Clar, és que si no hi ha res de diferent per explicar-te, jo ho entenc. Jo penso, i això és el que hem estat parlant avui abans de l'entrar aquí al programa, que això és un problema d'orgull. Te'n recordes que fa setmanes vaig dir que les persones grasses eren orgulloses? Jo penso que això és un problema d'orgull. I si aquests 15 dies, encara que s'hagi engreixat o el que sigui, serveixen per detectar que en Jordi és orgullós, jo ja donaré aquests 15 dies per bons. Però escolta'm una cosa, un moment, abans del tema de l'orgull. Sí. Si realment no li havia passat res d'especial, per què t'ha de trucar? Jo és que ho entenc. Que dic, i ara per què l'haig de trucar, aquest home? Vull dir, què li haig d'explicar si no m'ha passat res? Sí que passen coses especials. Què va passar dijous al vespre, Jordi? El dijous sí, que dijous vaig menjar més d'un normal. I això no m'ho has explicat, o no m'ho has explicat fins avui, no? És a dir, sí, sempre passen coses.
Sempre passen coses més grans o coses més petites. Però deixa'm que torni l'orgull. Vinga. Perquè quan el Jordi diu no passa res d'important, és orgull disfressat de modèstia. El problema de l'orgull és que ens costa molt detectar-lo quan el patim nosaltres. Perquè es disfressa. Es disfressa de modèstia, per exemple, dir això que me passa a mi no és tan important, per tant, no el truco. O es disfressa de bondat, de dir, ara, pobre, l'he de molestar amb la de clients que té el Francisco. Que et passaven aquestes idees? Sí. Ara l'he de molestar amb la de clients que té el Francisco si jo puc passar. I tu creus que hi ha orgull al darrere d'això? Única i exclusivament. De veritat? Però pot ser que penses en l'altre. Pot ser que ho facis amb bona intenció, de dir, no em molestaré per aquesta tonteria. Però també pot ser que el dijous la pifiés i que li fes vergonya, entre cometes, o el seu orgull no el permetés reconèixer aquest error davant meu i que, curiosament, que més va coincidir, a partir de dijous ja no em va trucar més. Va passar això, Jordi, més o menys? Però això ha sigut casual, cony. Això ha sigut casual. Casualitat. A mi saps el que em crida l'atenció amb això que dius, que les persones grasses normalment són orgulloses? Perquè hi ha moltes persones grasses que tenen com complexes o una autoestima baixa justament perquè no s'agraden a si mateixes. N'hi ha que no, N'hi ha que diuen, escolta'm, jo em miro al mirall i ja m'està bé tal i com soc. Però jo també he conegut a gent que deia no estic còmode amb aquest cos que tinc i per tant no em quadra amb l'orgull. Però és que es pot tenir l'autoestima baixa i ser orgullós. De fet, orgullosos... Ja, no són contraris, no? No són contraris. El contrari de l'orgull seria la humilitat, no? Que és acceptar-te tal com ets. D'orgullosos ho som tots. Perquè si no ho fóssim tots, l'Església Catòlica no s'hagués inventat un pecat que es deia orgull o la supèrbia fa centenars d'anys. És a dir, orgullosos ho som tots. Ho tenim tots, això, sí. Tots. Sí. Jo el primer i molt. El que passa és que a vegades l'orgull ens serveix per avançar en la vida, ens ajuda, i de vegades va en contra nostra. Per exemple, ens ajuda quan l'orgull és un motor laboral boníssim. A vegades estàs fent una feina que ni t'ho estàs passant bé, ni t'agrada gaire, però la fas perquè penses, ostres, quan acabi d'endreçar aquest armari i l'obri i el vegi tot endreçat, em sentiré també, estaré tan orgullós d'haver-ho fet. Que tires endavant. Que l'orgull és un motor. L'orgull és, per exemple, els homosexuals celebrem el dia de l'orgull gay, o els catalans l'11 de setembre. Per què? Perquè ens sentim orgullosos de ser com són, i això ens fa formar part d'una comunitat que és una cosa bàsica per l'ésser humà, que som éssers gregaris. És a dir, que l'orgull és boníssim. Quin és el problema? El problema és quan aquest orgull no juga al teu favor i juga a la teva contra. És a dir, jo, per exemple, aquesta setmana penjàvem en el Facebook, del Facebook Operació Bàscula, una enquesta que deia, què fas, que us la transmeto ara a vosaltres, si voleu, què fas quan estàs al carrer i no trobes allò que busques, o a la botiga, o al carrer, o el que vulguis. Jo donava 3 opcions. La primera era insistir i donar voltes. Sí. La segona, buscar un policia i preguntar-li on està això que busques. O la tercera, a la primera persona que passi pel davant... Fer-li la pregunta. Què? Tu què? Jo sóc dels orgullosos. Preguntes. Jo intento esgotar totes les possibilitats abans de preguntar. I, a més, ho faig... I per què? Jo no ho entenc, això. A mi això em passa a casa també i tinc unes discussions. Ara ja tenim GPS. Ara no. Però fins ara hem tingut unes discussions amb el meu marit que no vol preguntar ell. Clar. Jo a tu li dic, pregunta. Però aleshores... Què costa? És que no ho entenc. Has de reconèixer... És un orgull tonto, aquest, Has de reconèixer que no ho saps. I què? I quin problema hi ha? A mi això em costa. Es veu que sí. Per això a mi em costa menys... Per això posava l'opció intermitja. Em costa menys preguntar-li a un policia. Perquè el policia és una persona que està al meu servei perquè jo pago impostos. I, per tant, que aquest senyor... que recargolat, Home, la meva ment i els meus interiors són molt recargolats, Déu-n'hi-do. En fi, si voleu contestar aquesta enquesta, entreu... És al Facebook, no? L'has posada... facebook.com/Operació Bàscula, facebook.com/Operació Bàscula, i així podrem arribar a una petita, no sé, conclusió una estadística de cara al proper dia. Exacte. En qualsevol cas, tu creus que efectivament tu ets orgullós o no, Jordi? Jo sí. Ho ets, ho reconeixes? Sí, però no crec que més i menys que els altres, vull dir. Una cosa normal, diríem. Jo crec que sí, vaja.
Sí que ho soc, vull dir, no ho nego. I després d'escoltar el Francisco, sí que creus que no l'has trucat per orgull? Sí, jo no m'ho havia donat compte, però després quan està parlant, doncs, et va... O sigui, anés traient la pell d'una ceba, no?, i arriba al fons i veus que sí, que darrere això, però tu no ets conscient. O sigui, el que diu ell, que és com si es disfressés l'orgull d'una altra cosa, no? De la humilitat o de modèstia. I això normalment passa amb les persones que s'han de primar. Dius que tenen l'orgull bastant... Això ens passa a tots. Però igual que la resta. Exacte. I a les persones que s'han de primar o que estan grasses, si detecten que aquest orgull va en contra seu, en el moment en què ho detecten, tenen una eina més perquè aquest orgull no vagi en contra seu. Al final, el que el seu subconscient estava pensant era, i segurament ell no ho viurà així, perquè ell el que no volia era molestar-me conscientment. Però al final, el que el seu subconscient tenia era, i ara aquest m'ha d'ensenyar a mi com menjar? Ja. I això és orgull. Aleshores, si aconseguim que el seu subconscient no pensi això, o si pensa el que pensa, que pensi. Però no li fem cas. Però no li fem cas. Truquem, doncs evitarem la temptació. Perquè el problema d'estar sol és que és més fàcil caure en la tentació. Per exemple, tornem, ja que he parlat de l'Església Catòlica, tornem als inicis bíblics i el diable, quan volia temptar a Adam i Eva perquè els expulsessin del jardí, què va fer? Va dir, em reuniré amb ells després de sopar i els oferiré una poma a veure si piquen. O va pensar, agafaré a la Eva quan estigui sola, li menjaré el tarro i així, quan ella la tingui convençuda, sempre serà més fàcil que l'Adam piqui si l'està convencent la Eva. És a dir, si estem sols... Quan estem sols és molt més fàcil caure. És molt més fàcil caure. I qui és que ens manté sols? L'orgull, perquè el telèfon i el correu electrònic el tenim allà a plena disposició. Si no aconseguim que l'orgull baixi, estarem sols. Si aconseguim detectar-lo i quan pensem ara no el molestaré, no estarem sols. A RAC1, Via Lliure, amb Marta Cailà. Vinga, arriba el moment a l'operació bàscula de passar el Jordi. Vinga, Jordi, a veure si avui ho llegeixo bé. Recordem que l'altre dia sembla com si no veiés bé el tema, però... També és que posem la bàscula... Recordem de quin pes partíem. Vam començar amb 99 quilos el primer dia. Sí. I en 15 dies va perdre una mica més de 2 quilos. Per tant, diríem que 96 amb 7, aproximadament. Això fa 15 dies. Ah, exacte. Vinga, i ara posa 95 amb 8. Ha perdut pes. Sí. Ha perdut... Quasi 1 quilo. 95,8. Exacte. Quilo 100. No. No, quasi 1 quilo. Quasi 1 quilo. Avui ho he dit bé, Jordi? Mira, tu venies de 96,7. Ah, sí, és veritat. I ara 95,8. 100 grams més i t'hauries aprimat 1 quilo. Quasi 1 quilo. Jo repeteixo una mica el mateix que vaig dir fa 15 dies. És a dir, anem a la baixa, no em sembla malament. Si ell no té la sensació d'haver passat gana, etc, no em sembla una mala xifra. A mi el que em sabria greu és que aquesta setmana, a l'hora de trucar-me, pensi, ara el molestaré, i no em truqui. No, jo crec que això li ha quedat... Aleshores, jo diria... Em sembla que el Jordi ho té molt clar, això, eh? Aleshores jo diria, pues no ha servit de res aquesta quinzena. Però si aquesta quinzena ha servit per detectar algunes fórmules, algunes disfresses de l'orgull, jo penso que... Escolta'm una cosa, havíeu d'anar a veure el metge o no? Hem d'anar a veure el metge. De fet, ja tens hora, Jordi? Sí, ja està. I tu t'has elaborat una dieta? Sí. Està fet? Està fet, he donat el vistiplau i que no hi ha cap problema. Una de les tasques d'aquesta setmana era elaborar la dieta, la portarem al metge dimarts de la setmana vinent, i també s'havia de provar aquesta dieta, i vam haver de canviar una cosa. Ho expliques tu? Sí, va ser el tema... Al matí no em vaig posar entrepà. Què t'havies posat? Ai, però explica'm una mica la dieta. Jo voldria saber quina dieta t'has elaborat tu. No, jo... Aviam, el tema era a mig matí, que jo no m'havia ficat entrepà, després m'havia ficat fruita, i el segon dia vaig dir... vaig trucar-lo. Aquell dia sí que vaig trucar, Li vaig dir, escolta... Tinc gana. No aguanto tot el matí només amb això. Llavors em vaig posar un entrepà. Molt bé.
I què? Se l'ha fet bé la dieta, aquest home? Jo penso que sí, però això ens ho dirà el metge la setmana vinent. Sí, és una dieta equilibrada, normal, que està donant els seus resultats en pèrdua de pes. Ell no passa gana. Per tant, vols que la setmana que ve, ja que anirem al metge, la comentem a fons? Sí, et sembla? Sí, perfecte. Doncs vinga, quedem així, que d'aquí 15 dies ens expliqueu què us ha dit el metge i ens expliqueu exactament com has elaborat aquesta dieta. Vale. Jo tinc curiositat de veure què s'ha dissenyat, em fa gràcia a mi que li donis aquesta possibilitat. Doncs Jordi i Francisco, moltes gràcies a tots dos. A vosaltres. I fins d'aquí 15 dies. Vinga, adéu-siau. Adéu-siau.